De vegades els grans místics, també els místics de l'islam, Hallaj, que deia Sara, la traducció que hem fet. Hallaj, ara ho has dit bé, ho he dit molt malament. Ja està, és una mica complicat. Doncs aquests grans místics, o molts místics també cristians, utilitzen un llenguatge que podrien dir un llenguatge molt proper a l'erotisme. I també podrien dir que l'home i la dona del carrer, quan parla i està enamorat, utilitza un llenguatge que podríem dir espiritual o religiós. És a dir, veus que hi ha aquest creuament, no? Qui està enamorat està al cel, podríem dir, no? Moltes vegades es diu, un està al cel. I fins i tot l'estimat o l'estimada és gairebé diví o divina. Hi ha un nexe molt important entre això, l'experiència espiritual en profunditat, l'alta experiència espiritual o la mística que diem tècnicament, però l'experiència també de l'amor comú. I jo diria que el nexe comú és aquesta experiència incondicional de sortida d'un mateix, d'anar més enllà dels límits del jo. És a dir, que el jo no està en el centre del viure. Tot místic, tot gran espiritual és una persona arriscada, una persona atrevida, és a dir, valenta, que ha anat més enllà, diríem, dels límits personals, però també moltes vegades dels límits socials i culturals. En aquest sentit, podria dir-se que, en fi, no tothom és o no tothom som arriscats d'aquesta manera. L'ésser humà vol seguretat. Volem seguretat. Tot allò que comporti, diríem, anar més enllà dels límits en els quals un es troba segur, comporta por. Jo diria que l'amor, com la vida mateix, és un viatge que et porta per viaranys que no coneixes. I tot això, evidentment, ens fa por. Fa por i moltes vegades preferim, podríem dir, un amor de baixa intensitat, una serena amistat, en la qual un es troba segur. Clar, algun místic ens diria, abans hem sentit el professor Manuel Cruz parlar de Sant Agustí, ens diria, clar, però això realment és l'amor? L'important no és donar. Moltes vegades hem cregut que l'estimació consistia en donar. No, van una mica més enllà, o filen una mica més prim. L'important no és donar, sinó donar-se. L'important no és donar, qui dona és la mà, moltes vegades, la mà que dona al sobrant o que dona diners. No, l'important és donar-se. I jo crec que en aquest donar-se, que és donar-se a la persona com a tal, aquí tenim una mostra, diríem, d'amor en majúscules. Es tracta de, potser us sonarà a un autor que ara sona molt, que es diu Daniel Glatauer. Ell és alemany, és periodista i va quedar finalista del prestigiós Premi German Book Prize amb la primera part d'una història absolutament contemporània, que es diu Contra el vent del nord. Contra el vent del nord parla de l'amor generat a partir de les relacions a internet. Un tema absolutament contemporani. Els xats, el Messenger, totes aquestes qüestions. Exacte. Bé, en aquest cas es tracta de la Amy Rodner, que envia un e-mail per donar-se de baixa d'una revista a l'e-mail d'en Leo Leike. I per error ell li contesta i a partir d'aquí comença una relació via internet. Aparentment els dos intenten no explicar res de les seves vides perquè ella està casada i ell ha sortit una relació horrorosa, però a poc la relació és inevitable. I ara acaba de sortir la segona part, que es titula Cada 7 onades, en català edicions La Campana, en castellà amb Alfaguara, en la qual veurem si aquesta parella via internet finalment acaba tenint un retrobament o no físic.